Bueno, des de sempre, bueno, m'ha agradat el tema social i bueno, el que més m'agrada fer és viatjar. I al fer els viatges i demés, doncs, bueno, vas veient coses que no t'agraden i penses, bueno, potser haurem de fer alguna cosa per canviar-ho, no? Història m'han dit que és la que porta més temps fent aquests estudis. El tema del seminari m'havien dit també que estava molt interessant perquè aprenies molt. Quan em van parlar de la facultat i quan vaig veure el pla d'estudis, pues, aleshores sí que ja ho vaig tenir clar del tot. Sobretot per treballar amb persones, no per estar en una oficina o davant d'un ordinador. El que m'agrada més és treballar això, en contacte amb la gent. El bo d'aquesta feina és que també té molts vessants. Vull dir, pots escollir realment. I si arriba a algun punt que aquella feina ja no t'omple tant com t'omplia o el que sigui, sempre pots canviar i canviar bastant. Fer l'atenció a un infant, fer l'atenció a tercera edat, per exemple, és un món totalment diferent. Jo crec que una mica totes les assignatures et fiquen al dia amb el que et trobaràs. Però bueno, a mi personalment, antropologia, sociologia i les dues psicologies són les que més m'estan servint. Les pràctiques que jo faig en concret són amb nens de VIH i detecció precoç i a centrar molt amb el nen però molt amb la família. Personalment m'aporta moltíssim i bueno, els recursos i tota la part més tècnica de fet és el que vaig aprenent mica en mica i que em queda molt, clar. Step off your head.